El Poliesportiu Municipal d'Ontinyent ha acollit una exhibició i masterclass de zumba que ha servit amb la venda d'entrades a 3 euros per a recollir fons per als malalts de Parkinson de la ciutat. L'activitat ha estat portada a terme pel Gimnàs Esport i Dansa, que amb diferents exhibicions han mostrat les activitats que porten a terme, de les que poden gaudir les persones de totes les edats. Avui, una vegada més, l'esport es volca en la solidaritat. En aquest cas, en l'Associació de Malalts de Parkinson, creiem, i sempre ho hem dit, que el poliesportiu nostre està tenint cada vegada més influència en els casos socials. Jo crec que compartir l'esport amb la solidaritat és el millor que ens pot passar a la nostra ciutat. Una iniciativa que ha combinat esport, societat i solidaritat, que serveix per a fomentar els hàbits de vida saludable i al mateix temps recolzar l'associació Parkinson Benicadell. L'associació del Parkinson té la seva seu en el CIM, en el Centre Integral de Majors de Sant Rafael. Som al voltant d'uns 70 socis i estem fent activitats per a recaudar fons. Una de tantes és aquestes. També fem el festival que fem quan és la setmana gran de la Setmana Mundial del Parkinson, i tot és per a poder treballar amb els malalts, logopeda, fisioterapeuta, psicòlogues, gimnàstica, tallers, neurologia. Tot això és el que es fa allí en el CIM. A part d'Ontinyent tenim gent de Canals, de Pobla Llarga. Hi ha gent que sí que s'entera que tenim associació i estan venint prou de gent. Yo recomendaría a la gente que tiene el Parkinson que venga a vernos un día al CIM de San Rafael y verá cómo al final le gusta venir y además es una terapia muy buena. La monitora esportiva Mar Vidal fou l'encarregada de fer ballar als participants amb la tant de moda zumba, que aplica ritmes de bachata, merengue o funky fusionats amb la batuca. L'exhibició es va prolongar durant hora i mitja.